menjant, estic fent un esmorzar de règim, que ten llet, un cor, i ara m'estic menjant una gana que queda mitja, partida de la duixa. Però bueno, està bo tot, està bo. Cafè no gaire, però es passa. Tu, Miquel, què? Bé, aquí gravant l'últim vídeo, que quasi bé. Bueno, a punt de marxar. Què menges? Menjo un parell de donuts i un parell de pasta, que no sé com es diuen, però bueno, bé, aquí esperant l'últim dia i esperant tornar aviat aquí, ja. I aquest país hi deixo moltes coses. 3 mesos passen ràpid, ja veuràs. Sí, esperem.